A partir del proper dissabte 6 d'abril, el Mercat Municipal de Sant Cebrià de Vallalta es durà a terme aquí, a la zona esportiva municipal, concretament al passeig de la Segona República. Fem una aposta traslladant el Mercat Municipal en aquesta zona per dos motius. El primer, com podeu veure, pel pàrquing, disponibilitat il·limitada de pàrquing, fet que ajudarà tant a paradistes com a clients a facilitar la compra al Mercat Municipal. I segon motiu, també aquesta nova ubicació permet que aquest mercat municipal pugui créixer i d'aquesta manera aconseguir diferents parades que puguin ofertar altres productes a les veïnes i veïns de Sant Cebrià de Vallalta. El canvi d'ubicació, el més important, jo crec que guanyarem amb l'aparcament, que aquí a la gent que ve de fora, urbanitzacions, Sant Pol, això els hi costa molt aparcar i al final ens deixen de venir. Una de les mancances i del que la gent ens demanava és que passaven per aquí davant i si hi havia lloc esperaven per comprar, però si no hi havia lloc ja no esperaven. Llavors jo crec que aquest problema el solucionarem allà. El canvi d'ubicació del mercat pot millorar molt, sobretot d'aparcaments, la gent que passa per allà per jugar a futbol, els pares, hi ha molt més espai per tot.